One, two, one, two, three. Jo també menjo sa. I amb moc. I tu? Jo també menjo sa i amb moc. I tu? Jo també menjo sa. I amb moc. I tu? Jo també menjo sa i amb moc. I tu? Jo també menjo sa i amb moc. I tu? Jo també menjo sa i amb moc. I tu? Jo també menjo sa. I amb moc. I tu?